Hola, bona tarda a tots, a totes i a tots. En nom del Museu d'Arqueologia de Catalunya, que és pràcticament com la meva segona casa, i en nom també d'Arqueonet, que ja és quasi bé com la tercera casa, després de la universitat, no em preguntin quantes hores passo realment a casa meva, doncs em fa molt de goig presentar-vos la primera d'aquestes masterclass que al llarg del mes de novembre tindran lloc aquí cada dimecres amb aquesta hora. Potser ja coneixeu el programa. Avui tenim la d'història de Grècia, el proper dimecres la d'història d'Egipte, de Roma i finalment del Pròxim Orient. Avui tenim la interessant conferència d'Imatge i poder, la funció dels frescos als palaus de l'edat del bronze a l'Egeu, i serà impartida per la doctora Teresa Magadan. Probablement alguns de vosaltres ja la coneixeu perquè ha fet alguna altra conferència molt memorable aquí en Arqueonet per aquests cicles. Ella es va formar en la Universitat de Barcelona, jo també, per això a vegades sempre afegeixo, sí. Si ens formem o ens van de formar, però es va formar en història i en arqueologia, es va llicenciar l'any 1978 i també en semítiques l'any 1980, té la doble titulatura. Va començar a fer excavacions properes en llocs que jo també vaig passar uns anys després i no van coincidir per poc, a Badalona, el Molí d'Espígol, poblat ibèric de Tornabous, la ciutat romana de Guissona. Això era a finals dels anys 70, però sobretot als anys 80 es va internacionalitzar, va participar en excavacions tartèsiques a Setefilla, a Sevilla, a Etrúria, a Murlo en concret, especialment a l'Egeu, que és el seu centre d'interès, i ha excavat en nombroses illes, en Akrotiri, molts recordareu, potser alguns heu estat, al jaciment de Hora, en la illa ciclàdica de Naxos, en la illa de Morgos, en el jaciment d'Àgia Irini, que hem començat a començar en aquest curs d'història de Grècia, comentat alguna vegada, l'illa de Quios, però també ha excavat al continent en jaciments com Tirín, Calapodi, Beòcia o altres que ara pues, allargaríem massa. No? Va ser lectora d'espanyol a Atenes el 1986 i és professora de grec modern a l'Escola Oficial d'Idiomes de Barcelona des de fa molts anys, fa 30 anys. O... 30 anys justos, el dia 26 va fer 30 anys. El 26 passat, de manera que... I a més ha tingut alumnes meus d'història, doncs han estat també alumnes seus de grec i em fa l'observació que és molt bona professora, també, jo aprofito per dir-ho. És doctora des de 1991 en la tesi La societat grega a l'època geomètrica i els inicis de l'edat del ferro a l'Egeu, que ja ens orienta del seu centre d'interès. Bàsicament la seva recerca s'ha centrat en l'edat del bronze, com avui veurem, o començaments de l'edat del ferro a Grècia, encara que també té treballs divulgatius de qualsevol moment de la història de Grècia. És autora d'algunes desenes d'articles científics. També és membre d'un projecte sobre els mecanismes i representació del passat i dinàmiques, la performant en la Grècia antiga, és un projecte d'I+D. Actualment és investigadora adscrita a l'Institut d'Arqueologia Clàssica de Tarragona i en el seu haver té nombroses conferències i treballs divulgatius. Però bueno, potser millor ja que ara que ja sabeu qui teniu davant, doncs que sigui ella la que prengui la paraula. Teresa, jo em vaig davant, que així veuré les teues... Sí, ja em pots fer les indicacions ràdies. Pertinents. Moltes gràcies, Ignasi. Gràcies. Bé, moltes gràcies a tothom, gràcies per haver vingut avui. Un dia de difunts, en l'antic calendari que seria tot això, i que coincideix a més amb la setmana de difunts del món minoic, és a dir, que tot queda molt clar. Els minoics també celebraven els difunts entre l'última finals de la setmana nostra, setmana d'octubre, i la primera de novembre, de manera que està molt bé que s'hagi triat aquests dies per donar a conèixer un altre aspecte més del món minoic. Començaré de totes maneres doncs, per agrair tant a l'Ignasi com a la resta de membres de l'equip d'Arqueonet que em donin l'oportunitat de tornar a parlar del món minoic. L'any passat vaig tenir doncs, el plaer de poder donar per primera vegada una conferència sobre el món minoic dintre d'aquest cicle, que es va parlar de la religió minoica, i avui agafarem una altra cosa relacionada també en el món minoic, però ho tractarem, serà com molt més puntual i una cosa molt més concreta, que serà el tema dels frescos i de la seva iconografia,
tant dintre del món minoic com del món micènic, després explicaré per què ho hem ajuntat d'aquesta manera, i la intenció no és tant parlar de lo que seria, diguéssim, la temàtica concreta o la tècnica en concret, sinó de la possible funció que tenien aquestes representacions pictòriques a dintre de lo que seria l'arquitectura, sobretot centrada en l'arquitectura dels palaus. La raó és que tenim força informació respecte als fresos, no és que tinguem molta, però tenint en compte les dades arqueològiques que tenim al nostre abast, és una proporció molt important. Després és una característica molt destacada tant del món minoic com del món micènic. A més, té la particularitat que dintre de lo que seria totes les societats del Mediterrani Oriental, aquests frescos minoics i micènics es diferencien una mica del que seria la resta del que podem trobar a Egipte, del que podem trobar a Mesopotàmia o al Llevant. Primer, sobretot per la tècnica, perquè la tècnica minoica i micènica és una tècnica com la que fem servir avui en dia quan diem un fresco, quan és el Renaixement. Es tracta del que es coneix de la tècnica del buon fresco, és a dir, pintura aplicada sobre la paret encara humida i no sobre la paret seca com acostuma a ser en les altres zones de l'Orient. Aleshores, també aquests frescos tenen una mena de color, podríem dir, de varietat cromàtica bastant àmplia, que fa que visualment siguin molt, molt, molt atractius. I com que moltes de les seves temàtiques tenen a veure amb la vida quotidiana i sobretot amb el món de la natura, ja sigui doncs, el bestiar, ja siguin les flors, sobretot les flors, doncs sempre s'ha pensat que aquesta tradició del món minoic i del món micènic doncs d'alguna manera és com el precedent o l'antecedent de les pintures després així paisatgístiques que tindrem sobretot a partir d'època hel·lenística i romana i sobretot doncs, a Pompeia seria l'exemple més important. Però potser això ja es exagerarà una miqueta massa, de totes maneres, com poden veure aquí dalt, tenen una petita mostra de lo que és una de les dels primers exemples d'execució d'una au representada volant i que, en certa manera, doncs, resumeix això que els estic dient, un tipus de iconografia, un tipus de temàtica i un tipus de tècnica que, des d'un punt de vista visual, és molt atractiva. Però, a banda d'aquesta, diguéssim, aquest atractiu visual, doncs els frescos representen per nosaltres una font d'informació molt important de cara a entendre un tipus de societat com és l'Egea, de la qual no tenim gaire documentació escrita. Ja saben que del món micènic sí que s'ha pogut traduir la forma aquesta del lineal B, que és una variant del grec, i podem tenir una certa informació, però del món minoic, el que seria la seva escriptura, anomenada per Evans lineal A, encara no l'hem pogut traduir i, per tant, no sabem encara què s'amaga darrere dels pocs textos que tenim. Per tant, ens basem molt en la informació que ens transmet la iconografia, ja sigui en aquest cas de la que parlarem avui, la pintura mural, o d'altres tipus d'iconografia que podem veure en els segells o la ceràmica o altres coses. Per nosaltres és una font d'informació, per tant, molt, molt important. Ara bé, els frescos formen part d'un conjunt, és a dir, els frescos no són una cosa aïllada, sinó que estan a l'interior normalment d'una habitació. Aquesta habitació forma part d'un habitatge, ja sigui una casa, ja sigui un palau o ja sigui un magatzem, i normalment aquests frescos acompleixen dues funcions que són evidents perquè encara passa avui en dia. La primera funció, que seria una funció estructural, lligada al suport constructiu on s'adhereix, que seria embellir les parets. O sigui, dir, queda molt més agradable no veure la pedra vista que posar-hi a sobre una capa de guix i sobre posar-hi una pintura. D'aquesta manera es crea un ambient molt més agradable i això fa doncs, que ja en el món minoic, per exemple, ja des de finals del Neolític i començaments del bronze antic trobem cases que d'una sola estança, però que tenen les parets ja cobertes d'una petita capa normalment pintada en vermell. És a dir, el que fa és transformar un hàbitat que potser pot semblar una mica hostil al tenir la paret de pedra en una cosa molt més agradable amb una superfície llisa i pintada i cromàticament molt més agradable a la vista. De tota manera, això, encara que aquest sigui l'origen, diguéssim, o tal com neix el fresc, a mesura que va passant el temps, no només a Creta o al continent grec, sinó a la resta del que seria el món del Mediterrani Oriental, de la resta de les civilitzacions del proper Orient, acompleix també una altra funció, una funció que, sobretot quan es tracta de grans edificis tipus palau, doncs ja entren en els mecanismes que té doncs, les diferents autoritats, les formes de poder,
d'expressar-se a través de les diferents figuracions iconogràfiques que trobem decorant les estances d'aquests edificis. Aleshores, doncs, Egipte és una cosa molt clara, però també ho és a Mesopotàmia, doncs ja sabem que moltes vegades a través d'aquestes imatges el que volem és reproduir aquest ordre social que és el que es demana que es mantingui i que es perpetuï, o bé el que es pretén doncs, és enaltir la figura del governant, ja sigui el faraó, ja sigui el rei, a través de parlar de les seves gestes i d'explicar les seves batalles o el que sigui, o de vegades doncs, estan coses més lligades a l'univers ideològic, ja sigui religiós, o de simbolisme, o bé relacionat també amb les ofrenes que fan bé els governants, bé el poble en si, a les divinitats, i de vegades doncs, també hi trobem escenes dedicades a la vida domèstica o a la vida quotidiana. És a dir, que a darrere de totes aquestes pintures hi podem trobar una altra font d'informació que fa referència a lo que és la pròpia societat, a la seva estructura i potser a les relacions de poder que existeixen entre els diferents estaments socials. Això és molt clar, o almenys és bastant clar, en el proper Orient i en el món egipci, on tenim molta més informació, però en el cas de l'Egeu la veritat és que ens falta molt, i aleshores, darrerament, els últims anys, doncs, he intentat treure informació també, encara que fos poc o la que ens pogués donar, d'aquests frescos, d'aquestes pintures, per veure si d'aquesta manera doncs, podem entendre una miqueta més les societats aquestes minoiques i micèniques, que com dèiem, doncs, ens falta una certa informació escrita per acabar d'entendre com funcionava. Aleshores, si partim de la idea que aquests frescos tenen una doble funció, una funció constructiva i una funció estètica, doncs haurem d'entendre primer en quin espai arquitectònic es troben, és a dir, quin tipus de vivenda o quin tipus d'edifici, si es tracta d'un palau, tenim i com s'hi arriba i com s'hi accedeix i com està distribuït, i comprovar que aquests frescos que estan situats, en quin lloc estan situats dintre d'aquests espais, si el lloc que s'ha triat es deu doncs, que es tracta d'una zona domèstica que té una funció concreta i això es reprodueix en les parets, o bé al contrari és un lloc on s'aplega la gent i es produeixen cerimònies, rituals o competicions i això també es reprodueix en les iconografies que trobem pintades a la paret, o bé tenim una simbologia més relacionada amb el poder perquè estem, no sé, a la sala del tro o la sala de cerimònies o d'algunes coses. D'aquesta manera, potser la relació entre l'espai arquitectònic on es troben aquests frescos, la funció que podria tenir l'estança aquella, ens poden ajudar a donar pistes, unes quantes pistes més, com els deia, per entendre l'estructura social d'aquestes societats, de la societat minoica i de la societat micènica. En principi, ja hem vist en el títol que jo he evitat dir micènics i minoics i he posat Egeu en general. Per quina raó? Perquè normalment quan parlem en el segon mil·lenni abans de Crist, de la zona aquesta que correspon des de del que seria el mar Adriàtic fins al final del Mediterrani, a la costa del Llevant, ho acostumem a dir o a anomenar l'Egeu en general per referir-nos a totes les civilitzacions que en aquell moment hi són en aquella zona. És a dir, és un terme geogràfic el qual ens permet jugar una miqueta més perquè no estem seguits exclusivament per un tipus de civilització concreta. De tota manera, en la segona meitat del segon mil·lenni, és a dir, entre el 1500 i el 1000 abans de Crist, en aquesta zona de l'Egeu hi tenim dues grans civilitzacions, per dir-ho d'alguna manera, a les quals nosaltres els hi hem posat el nom, però ja ens està bé i així tots ens entenem, que seria d'una banda la societat micènica i la que està en la zona del continent i d'altra banda la societat minoica que estaria centrada sobretot en la zona de Creta. Però aquestes societats, tot i que diguéssim el seu centre principal seria d'una banda Creta i de l'altra banda el continent, tenen, com si diguéssim, també petits ramals o petites branques que centren més enllà del que seria el territori estricte. Per això, quan parlem, per exemple, o quan els hi parlaré i els exposaré mostres dels frescos corresponents a el que seria l'etapa de la civilització minoica, no ens centrarem només en Creta, sinó també en les illes de les Cíclades, que ara en parlarem, i després d'una cosa que a vegades se'n parla dintre del món minoic, que seria el que s'anomenen colònies, que són llocs fora del que seria aquest territori geogràfic concret que estan sota la influència d'aquesta civilització i de vegades potser fins i tot hi poden haver-hi assentaments d'aquesta gent desplaçada en aquell lloc.
A veure si ara em surt bé això, perquè veig que ho he fet gaire bé. No, posem-ho així. A baix de tot tenen la illa de Creta, a la part d'avall, i després centrada en aquest cercle tindríem les illes Cíclades, les Cíclades que són bastant conegudes perquè normalment qui va de viatge a Grècia amb aquests creuers segur que passen per Mykonos, que passen per Santorini, per totes aquestes. Llavors, dintre del món minoic, les tres illes que ens interessen més de cara a conèixer la temàtica dels frescos serien la illa de Santorini, que és la que està a sota de tot, aquesta d'aquí. Després tindríem la illa de Melos, que és aquesta del costat d'aquí, que les dues són illes volcàniques, i la que està més a la vora del que seria l'Àtica, que és la illa d'Aquea, que abans ha fet referència a l'Ignasi, que és el jaciment d'Àgia Irini, que és un dels jaciments més importants que tenim en l'Egeu d'aquesta època, i és clar, evidentment, a Santorini hi tenim el famós jaciment de Crotiri, que tinc la bona notícia de dir que tornen a començar les excavacions. Per primer s'ha trobat ja finalment finançament per poder continuar, perquè sabeu que porta tancat molt de temps, primer per uns accidents i després per qüestions monetàries que no hi havia cedes per tirar endavant. I després la illa de Melos, que potser és coneguda per la famosa Venus de Milo, que és la que es va trobar aquí, però que té un jaciment molt important, que és el jaciment de Filacopí, que està allà. Aleshores, el que us deia abans d'aquestes colònies, a dintre del món minoic hi ha una ciutat, la ciutat de Milet, que està a la zona turca, aquí dalt, que probablement és coneguda si han fet algun viatge a la zona de Turquia, la coneixeran, que després serà molt important en època grega i en època romana, però que mostra unes fortes relacions amb el món minoic, fins i tot al punt que hi ha una zona d'estructures que són pràcticament similars a les que trobem a Creta, i això ho demostra el fet que també hi trobem frescos en aquesta zona. Això seria pel que fa al món minoic. I trobaríem també a la illa de Rodes, aquí baix, el Dodecanès, i trobaríem un lloc que després també serà habitat pels micènics, que és el jaciment de Trianda, on també tenim frescos d'estil minoic. Això seria pel que fa al que anomenaríem colònies, però després tenim una illa molt petiteta, aquí baix de tot el Peloponès, no sé si algú s'hi haurà arribat alguna vegada, que és la illa de Citera. Aquesta illa de Citera, que és la que està més a la vora de Creta, de fet és el pas que hi ha, a part d'aquest petit illot que hi ha aquí, és el que serveix per passar des de Creta cap al continent en direcció oest. En aquí pràcticament ja no es pot parlar ni gairebé de colònia, sinó més aviat d'un hàbitat, perquè els minoics colonitzen completament l'illa i tot el que trobem allà és d'influència absolutament minoica. El que passa és que malauradament fins ara el tret més important del que seria la societat minoica, que són aquests frescos, encara no se n'han descobert, només s'han trobat petits fragments i no podem parlar de tot això. Això el que dèiem d'una banda seria els minoics o la civilització minoica, i d'altra banda tindríem els micènics, que com ja saben tenen el seu centre a la zona del Peloponès, a Micenes, Tirinta, Pilos i totes aquestes coses, però també arribaria fins a la part de dalt, el que seria la part de l'Àtica i la part de la zona de Tebes, i fins i tot aquesta part d'aquí, que és la part de Tesàlia, aquí també hi trobem influències del món micènic, que podríem situar precisament la seva frontera superior en la zona de l'Olimp. A sota, al final de l'Olimp, d'allà podríem dir que acaba el que seria pròpiament el món micènic. El que hi ha fora té influència del món micènic, però no es pot considerar pròpiament que formés part d'aquest món, però aquí i trobarem també altres centres que estan sotmesos a la seva influència, i com els deia abans, precisament el Dodecanès i concretament l'illa de Rodes, aquest centre que abans era minoic, després serà també una mena de, entre cometes, colònia, passa que és un terme que fem servir per entendre'ns, però que evidentment no és el mateix que després les colònies posteriors d'època del primer mil·lenni, però bueno, que demostra un assentament en parcial, almenys, de gent procedent tant de Creta com de la zona de Micenes. Aleshores, jo els he parlat de minoics i els he parlat de micènics. Els puc combinar tots dos? Puc parlar en general, almenys amb el que fa amb el tema dels frescos, d'aquestes dues civilitzacions, totes dues juntes? Doncs a part sí, perquè hi ha molta influència mútua. Primerament, influència minoica dintre del món micènic, però després, en un moment determinat, precisament Micenes el que farà serà conquerir Creta, i aleshores ja formen tota la unitat. Per tant, podem dir que tenim com lligams suficients a nivell, sobretot cultural, com per poder parlar de tot això. Altra cosa serien
els lligams que poden haver-hi ideològics o similituds en temes de religió, en temes d'estructura social, que ja veurem que probablement són dos mons que seran diferents. Però a nivell cultural podem dir que sí que tenim una mena de base semblant que ens permet ajuntar els dos i estudiar-los paral·lelament per veure precisament similituds i diferències. I tot això sobretot perquè tenim una estructura de poder igual tant en el món micènic com en el món minoic, que és aquesta estructura dels palaus, que és la mateixa estructura que trobem al proper Orient, és a dir, el que és Creta i el continent Micenes, per exemple, formen part d'una estructura més global que la tenim estesa a tots a Síria, la tenim a tot el Llevant i la tenim doncs, a tota la Mesopotàmia, és a dir, els palaus micènics i els palaus minoics no són gaire diferents en quant a funció, estructura i administració del que poden ser els palaus de la zona de Síria, per exemple. Són bastant semblants, formen part del mateix món, diguéssim, que existeix en aquesta segona meitat del segon mil·lenni abans de Crist. L'últim punt, abans d'entrar i ficar-nos ja directament en el tema, seria la qüestió cronològica. La qüestió cronològica hem d'entendre que jo els hi parlaré sempre de lo que és la segona meitat del segon mil·lenni, des del 1500 fins al 1050 abans de Crist, però que les primeres mostres, com els deia, de frescos, perquè no són frescos figuratius, sinó que són llisos, els trobem ja des de pràcticament el 2500 abans de Crist. I les primeres mostres de frescos ja figuratius, més que figuratius són geomètrics o en dibuixos o coses així, els trobem a Creta en el 1800 abans de Crist. Aleshores, això són les primeres mostres, però nosaltres ens centrarem sobretot en les etapes o les quals tenim més informació, més quantitat, que són la que comença aproximadament a partir del 1600 abans de Crist, que comencem a tenir moltes mostres de pintura a dins dels palaus, sobretot, però també amb edificis particulars, tant a Cnossos com a Festos, com a Amàlia, a Hanyà, a Petres, a Galatàs, en tots els palaus que tenim en aquesta època. L'única observació que els he de dir és que, en certa manera, de vegades la cosa és una mica enganyosa, perquè tot i que tenim bastanta informació d'aquesta etapa, tampoc és molt, molt, molt important, i la majoria dels frescos que tenim per poder estudiar corresponen a l'última etapa, aquesta fase que va del 1450 al 1050, en la qual els micènics ja estan a l'illa de Creta. Per tant, part del que jo els diré que és producció minoica quan els micènics ja es troben a la illa de Creta. I això fa doncs, que, en certa manera, no sé fins a quin punt, doncs, a vegades estem potser falsejant una miqueta les coses. Però bueno, de tota manera, aquests frescos mantenen la mateixa temàtica que els anteriors i això ens permet doncs, assumir que encara es tracta de frescos minoics, a diferència dels frescos micènics que només seran els que trobarem al continent. Perdonin tota aquesta mena de petita introducció, que no sé si els he aclarit o encara potser els he embolicat més tot el tema, i ara ens centrarem primer a parlar de lo que és l'estructura arquitectònica abans d'entrar a parlar dels frescos pròpiament dit, per poder entendre després el lloc que ocuparan aquests frescos a dintre de l'estructura del palau. Imagino que la majoria dels presents doncs, hauran estat de viatge tant a l'illa de Creta com a Grècia, al continent, i per tant coneixeran de sobres els diferents palaus, o sigui, no cal que els hi parli ni del palau de Cnossos, que és el de dalt, ni el palau de Micenes, que és el de baix, però sí que els hi vull parlar de certes característiques que tenen aquests palaus i que els diferencien de la resta d'aquests palaus que diem de la zona de Síria o de Mesopotàmia, que són més ben coneguts i que tenen una manera de funcionar una mica diferent d'aquesta dels minoics i dels micènics. Sobretot el que seria l'aspecte extern, diguéssim, d'aquests palaus. També l'intern, però sobretot l'aspecte extern. Dèiem que tenien aquesta mateixa estructura, diguéssim, político-administrativa, per dir-ho d'alguna manera, però després, a l'hora d'expressar el que seria l'autoritat o la religió o l'estructura social, aquests palaus minoics i micènics actuen d'una manera diferent a la que podem trobar doncs, a Mesopotàmia o de la que podem trobar a Egipte o a Síria. El primer que xoca, sobretot si estem acostumats a les grans edificacions mesopotàmiques o les grans edificacions egípcies, és que no tenim escultura monumental. Els palaus aquests no tenen mai unes escultures al davant que impressionin el visitant o que ens guiïn a l'hora d'entrar.
Tampoc tenim relleus escultòrics a les parets, com passa, doncs, per exemple, doncs, a Egipte, no? Que et van explicant o que van enaltint la figura del faraó a través de les seves gestes. Per aquesta raó, tampoc tenim el que podríem anomenar relleus històrics, és a dir, no tenim, o almenys que nosaltres puguem copsar a primera vista, representacions o escenes que podem identificar amb algun fet que hagués passat. Com que tampoc tenim documentació escrita, tampoc ho podríem posar en relació. Però, en certa manera, això falta, no hi és en aquests palaus. Què és el que tampoc tenim? Les imatges són imatges, no tenim textos que acompanyen, no és que ens posen al costat, aquesta és la divinitat tal, o aquest és el governant tal, no tenim cap mena d'indicació suplementària que ens pugui ajudar a destrair una miqueta en aquesta selva de la iconografia. Al contrari, el que tenim és imatges normalment molt col·lectives en les quals no podem identificar qui té més importància que un altre. Això és una característica general, sobretot del món minoic, dels frescos minoics, dels micènics també, però potser no tant. I tampoc tenim en aquestes persones representades unes imatges clares d'autoritat que ens puguin servir per identificar, ah, potser aquest és el governant, potser aquest és el rei, potser aquest és el sacerdot, potser aquest és el... qui sigui. No tenim cap mena. Clar, això fa que el treball de l'investigador sigui molt més difícil, perquè ha d'agafar totes les petites, diguéssim, espurnes que tenim de detalls per veure si d'aquesta manera podem ajudar a entendre una mica més totes aquestes representacions iconogràfiques. Si amb això afegim que ja de per si, com vaig explicar l'any passat, la religió minoica és una religió molt indefinida, molt ambigua, que tampoc no saps qui és la divinitat, si qui és un sacerdot, si és una representació de la divinitat, però és una persona que fa veure que és la divinitat en una determinada cerimònia, ens trobem, doncs, que realment és molt difícil de desxifrar tot el món micènic i minoic a nivell iconogràfic. De fet, aquesta reconstrucció del Palau de Pilos, per exemple, ens mostra unes parets nues, aquestes serien els palaus, l'aspecte exterior dels palaus. Per tant, estem en una cosa molt tancada, molt llisa, molt sense donar-nos pistes realment sobre què és el que volen expressar la gent que viu aquí dintre o que governa aquest palau. Tenim molt pocs exemples, com els deia, d'escultura monumental. El més gran que tenim és aquesta peça que tenen aquí, és una peça d'ivori que es va cremar expressament en un moment determinat, és una peça que fa uns 50 centímetres d'alçada i que representa, nosaltres suposem que potser sí que representa una divinitat, però també podria ser un adorant, perquè això és el gest que fan sempre les representacions de les estatuetes dels adorants. Això sí, aquesta peça destaca per el gran tractament que té de l'anatomia humana. Si s'hi fixen, aquí tenim les venes dels peus, les venes del braç i de la mà, més. No puc girar gaire perquè ja m'ho dic que acabaré en tortícolis, però bueno, i això en canvi veurem que en els frescos amb la iconografia no tenim cap detall anatòmic, és a dir, és una cosa molt plana, és una visió 2D, no és una visió 3D, per entendre'ns. Aquí tenim les famoses ladies in blue, que li diuen en anglès, les senyores de blau, del qual, com poden veure, ja saben que jo sempre parlo malament d'Evans una miqueta, però és que, esclar, aviam, només he conservat això, tot el que més és imaginació, és a dir, que ja veuran que un dels defectes que tenim en el món de la geu és que ens inventem el que no tenim, com que ens fa falta, doncs dius, bueno, mira, aquí tens una màniga, doncs ja faig totes les mànigues iguals, eh? Aquestes coses que passen, però bueno, són aquestes coses així. Aleshores, aquesta és, les tres imatges, podríem dir quina és la més important de les tres? Les tres semblen igual, clar que podríem parlar, que són, mira, són les tres gràcies versió minoica, podria ser que sí, podria ser que no, però aquesta indefinició, el no saber si estem representant, doncs, resillament, són tres persones estan assentades contemplant un espectacle, podria ser la interpretació més habitual, però esclar, nosaltres sempre volem saber alguna cosa més i volem saber qui són i per què estan representades d'aquesta manera. És que la del mig és la més important i per això està al mig i aquestes coses. Això se'ns escapa totalment. A la part de baix veuen una altra escena, una escena també col·lectiva. Tenim una renglera de figures femenines sentades davant contemplant un espectacle i darrere un grup de nois, dels quals només veiem el caparró. No sé si es veu gaire bé. Es veu el cavallet i el caparró. Això és la versió moderna del que és el 3D actual avui, el reproduir, o sigui, el Gladiator en versió minoica. No sé si m'explico. És reproduir, és...
agafes una figureta i després la vas reproduint, és a dir, per poder omplir tot això. Llavors, això suposadament entenem que es tracta d'una representació d'una escena, d'una mena de competició, de joc, de celebració, de ritual, de festivitat, d'alguna cosa, però és clar, no sabem per què les noies estan assentades a davant, per què els nois estan al darrere. Tenen més importància, que entrem en el problema famós del paper de la figura femenina dintre del món minoic, tenen més importància les noies? Per què tenen més importància les noies que els nois? És a dir, tenim tota una sèrie d'interrogants que ens costa molt de desxifrar. A més, quan tenim alguna imatge que dius, ai, que bé, mira, resulta que tenim una figura aquí que ens pot indicar, sembla que això pugui ser el, com li va anomenar Evans, el príncep de la Foda de Lis, el príncep que seria potser el governant o el príncep hereu o totes aquestes coses. Doncs que ens trobem? Doncs que el senyor Evans tenia molta imaginació i és clar, doncs resulta que el penatxo no li correspon i probablement no estaria amb el braç així, sinó que estaria amb el bueno, és que no ho he pogut posar perquè si no hauria de portar moltes fotos, però no correspon exactament. Llavors, clar, el que en un principi ens pensàvem que podria ajudar-nos, ara estem descobrint que probablement potser representaria una altra mena de figura que tampoc no sabem com identificar. Aleshores, per posar-nos en tema que ja toca, aquests palaus eren, què eren? Tenien alguna funció concreta semblant doncs, amb aquesta que dèiem del proper Orient? Com ho dèiem, són centres administratius, on té la seu al poder i on hi ha una cancelleria, encara que nosaltres els documents doncs, els puguem entendre, mig entendre o no entendre de res, però hi ha unes tauletes en les quals es porta una comptabilitat i es porta una adequada, diguéssim, administració dels béns i del patrimoni d'aquests palaus. És residència de l'autoritat? Doncs, mentre el món micènic ho tenim molt clar, en el món minoic no ho tenim gaire clar. No acabem de saber si realment els palaus micènics eren també vivenda, eren casa de la màxima autoritat, perquè realment és que no sabem tampoc exactament quina mena d'autoritat hi havia en aquests palaus minoics. Sabem que sí que són àrees religioses, i en centres religiosos, sabem que s'hi celebraven cerimònies i festivitats, però també hi trobem zones de magatzems, hi trobem tallers, eren zones industrials on s'hi fabricaven coses, objectes. Aleshores, clar, era una mena de conjunt on tenia diferents funcions, amb les quals dintre del món minoic, que a més hi podem trobar, perquè tenim representacions, competicions esportives, si és que, evidentment, doncs, el saltar els braus i aquestes coses es poden considerar competicions esportives, que probablement ho són, però poden ser també altres coses, rituals d'iniciació i altres coses. I també tenim zones de banquet, on es celebraven banquets. Banquets que en principi semblen bastant comunitaris, almenys dins del món minoic, més restringits al món micènic, però amb una certa participació, almenys d'un determinat grup de persones més properes, diguéssim, a l'autoritat. Això ja veurem que a vegades es trasllada una mica en l'iconografia dels frescos, però no del tot. Llavors, en certa manera, potser el que estem fent és a vegades això del peix que es mossega la cua, és a dir, pensem que com que els frescos ens ho diuen, doncs reafirma allò de l'estructura i l'estructura reafirma allò dels frescos. Ja veureu que, en certa manera, estarem tota l'estona anant amb una mena d'ambigüetat, perquè realment, doncs, per desgràcia, ens costa molt treure tota la informació. Aquí us he assenyalat una miqueta, agafant com a base el Palau de Cnossos pel món minoic i després pel món micènic farem servir el Palau de Pilos, la distribució de les zones on estan els diferents sectors que tenen els diferents sectors amb les funcions que tenen els palaus. A Cnossos, el que era el sector administratiu, el que podríem anomenar la cancelleria, estava en la zona nord, en tota aquesta zona d'aquí, mentre que el que s'anomena, o que Evans va anomenar el sector domèstic, sense que encara puguem saber exactament qui vivia aquí dintre i quantes persones hi eren, estaria situat en aquesta zona sud del palau, sud-est, mentre que la zona de tallers estaria en la zona nord-est, molt propera a el que seria el sector de l'administració. D'altra banda, les àrees religioses estarien com disperses al llarg de tot el palau. En trobem algunes en aquesta zona d'aquí i unes altres en la zona d'allà. El que passa és que tenim aquesta indefinició dintre del món de la religió, de vegades potser estem dient que són zones religioses i no són exactament zones religioses, són zones d'una altra mena que nosaltres no acabem d'entendre prou bé. Però, curiosament, aquesta zona d'aquí, de la zona
aquesta, que és la part religiosa que els deia abans, on està la sala del tro, la famosa sala del tro de Gnossos, era també una zona cerimonial. Per tant, això vol dir que moltes vegades algunes àrees podien complir doble funció o triple funció. D'altra banda, ja saben que aquests palaus tenien un pis, de vegades podien arribar a tenir també dos pisos per sobre, precisament a Gnossos, el que és tota aquesta zona de per aquí, en el primer pis, hi trobem el que seria el que podríem anar a la part, l'Evans va anomenar el piano nobile, és a dir, el lloc on es rebia, on es celebraven les cerimònies, sobretot els banquets i aquestes, diguéssim, reunions col·lectives per menjar i per beure. I després, en darrer lloc, tindríem la zona de jocs o d'esbarjo, per dir-ho d'alguna manera, que normalment corresponen a la zona dels patis i que a Gnossos estan situades, aquí era la zona oest, amb aquest pati oest, la zona aquesta que s'anomena l'àrea teatral perquè té una mena d'escales i és com si fos la graderia per contemplar un espectacle, i després la zona central on tradicionalment s'hi ha suposat que s'hi celebraven les famoses alçals dels toros, els salts dels braus, que això més o menys ara ho intentarem explicar. Pel que fa dintre del món micènic, agafant el Palau de Pilos com a base, el sector administratiu, igual que Gnossos, també està en la zona nord, però en aquest cas el sector domèstic no està al sud, sinó que està a la zona oest, mentre que la part de tallers està al sud i els magatzems al nord. És a dir, que tenim una distribució una miqueta diferent de la del món minoic. També hi tenim zones religioses, però ens passa el mateix, que no tenim molt clar si el que és aquesta zona central, que és la part de la seu de l'autoritat, on suposadament hi estava el rei del palau, doncs també hi havia alguna funció relacionada amb rituals o cerimònies de tipus religiós. És el que se suposa, però tampoc ho podem arribar a ratificar del tot. Però, en canvi, en aquest, curiosament, en el Palau de Pilos, molt a prop de les zones domèstiques, una mica més avall, és on trobem les sales de banquets. Aquí és suposadament on es trobarien quan es feien grans festes, grans celebracions, i es repartia el menjar i el beure a la gent participant. Això, aquesta diferència entre el que seria el palau, petites diferències entre el palau minoic i el palau micènic, queda molt reflectida en el que seria l'estructura arquitectònica, el que seria l'estructura constructiva, i això es nota amb un element molt important. En el cas dels palaus minoics, l'element més important, el que seria el nucli del palau, és el pati central. Aquest és el pati del Palau de Festós, a la zona sur, i si comprovem la distribució d'aquest palau, del Palau de Festos, podem veure que aquí tenim el palau i la construcció es genera a partir del pati. És com si a partir del pati s'extengués tota la construcció, com si dupliquéssim aquesta construcció a partir del pati. Ui, això ho he fet molt malament. Perfecte. Vale. En comptes de fer de posar la imatge, he posat l'altre. El que els volia dir és que el nucli és el pati, a partir del pati es crea, en el cas del Palau de Gnossos, la primera extensió, que seria aquesta, on després hi trobarem la seu de l'autoritat i la sala del tro, després s'amplia a la resta. És a dir, que el germen del palau no és una estructura arquitectònica, sinó que és el buit. No sé si m'explico. És a dir, a partir del buit es crea la resta. Per tant, cal pensar que el nucli principal dels palaus precisament és com una mena d'estructura comunitària on hi pot participar molta gent. Si això potser és una mica de mitificació per part nostra de la societat minoica, que podria ser, però en certa manera a partir de l'arquitectura és això el que sembla. En canvi, aquí els hi posar perquè si els interessa, tota la sèrie de palaus, aquests són un dels quatre palaus principals, Gnossos, Mallia, Festós i Zakros, tots, com poden veure, el pati es reduplica. I el que és la zona més important on tenim diguéssim, la seu de l'autoritat és una rèplica pràcticament exacta de mida de l'estructura del pati. Tindríem aquestes coses. Això passa amb tots, això es reprodueix en tots. En canvi, dintre del món micènic, partim d'una cosa molt diferent. Aquí, el punt de partida és el que seria la casa, l'estructura. Ja saben que dintre del món micènic tenim una estructura base,
que és el Mègaron, s'anomena així, el Mègaron, que és una vivenda formada per una sala principal, un vestíbul i un porxo, on hi tenim quatre columnes que normalment envolten una mena de llar de foc. Aquesta estructura, que la trobem ja des del Neolític a Grècia, va evolucionant i s'acaba convertint en el nucli del que després serà el palau. És a dir, així com en el cas dels minoics partim del pati per anar-nos formant el palau, aquí partim de lo que és l'estructura de la vivenda per després crear el palau. Això ho passo perquè és el mateix que els he explicat abans, vull dir, només perquè ho vegin, i aquí, m'hi aturi. És a dir, que el Palau Micènic és una evolució a partir del nucli inicial de la vivenda dels diferents sectors. En canvi, els minoics es parteix del pati per crear les estructures constructives posteriors. Aquestes serien, com si diguéssim, les dues diferències principals a nivell arquitectònic entre els palaus minoics i els palaus micènics. És a dir, en l'arquitectura minoica, l'espai obert és el que estableix la disposició general de tot el palau, mentre que de l'arquitectura micènica és l'espai tancat de la vivenda el que determina la disposició posterior de l'espai. Aleshores, per dir-ho d'alguna manera, l'arquitectura minoica és centrífuga, perquè acaba tot en el pati, mentre que l'arquitectura micènica és axial, va amb eixos, poden ser nord-sud o est-oest. Aleshores, això també determinarà la manera de circular a dintre dels palaus. En el cas del món minoic, la circulació serà, com li deien, laberíntica, és a dir, serà circular perquè tenim una sèrie d'estructures lligades però que no estan en uns eixos marcats, mentre que la circulació, en el cas del món micènic, serà sempre també vertical, horitzontal, perquè seguirem els dos eixos, nord-sud o est-oest. Això farà que, si hem d'entendre la situació i la ubicació dels frescos dintre d'aquest món arquitectònic, ens haguem de fixar també en una sèrie d'elements que determinaran la possibilitat d'estar incluïts aquests frescos i la seva funció dintre de l'estructura en funció d'una sèrie de paràmetres que ara també els he de dir que darrerament estan molt de moda dintre del que és el món de l'arqueologia. Començarem de totes maneres per el palau com a tal, com a estructura, i ens preguntarem si aquestes grans estructures que veiem, administratives, polítiques i religioses, des de fora eren visibles o no eren visibles de cara al visitant que hi arribava o de la gent que hi arribava, perquè com dèiem abans no són exteriorment unes construccions que imposin com a estructura arquitectònica. Però hi ha nosaltres mitjans a poder imposar sense necessitat de decoració externa molt marcada. Això també, si imposa o no imposa, determinarà la seva integració o no a dintre del paisatge. Aleshores, comencem pel primer exemple més important, que és Micènes. Suposo que si han estat a Micènes, la impressió que causa, vista de lluny, és que és aclaparadora, és a dir, tu veus Micènes, tot i que no seria visible des de tota la plana, però a mesura que t'hi vas acostant, veus aquesta muntanya, a dalt de tot és un penya-segat que per dos costats acaba amb una mena de torrents que hi ha al costat, quan imposa moltíssim. Per tant, aquí hem de dir que visibilitat segur que en tenia. Atenes, per exemple, els he portat una reconstrucció de lo que seria el Palau Micènic, que hi hauria dalt de l'Acròpolis, just a sota on avui està l'Erecteion. Tenint en compte, avui ens imposa el Partenó i l'Erecteion, per tant, un palau del de l'Acròpolis, vista de lluny, també imposaria. Per tant, hem de concloure que realment els palaus micènics imposarien a una persona que s'hi apropi des d'una certa distància. En canvi, els minoics són com una mica més senzills, per dir-ho així. Estan en terreny pla, més aviat a vegades fa una miqueta de baixada, per tant, de lluny no es poden veure. Si a sobre, com se suposa, estarien envoltats d'una mena de jardins i de coses així, realment, fins que realment no t'acostessis a el que seria la zona d'entrada, que seria aquesta d'aquí, doncs potser no els veuries de cop i volta. Per tant, no serien tan imponents des de lluny com els micènics. De fet, la situació actual en la qual hi han plantat uns quants arbrets aquí al costat perquè quedi la cosa una miqueta més mona i a l'estiu no sigui tot tan sec, doncs fa que potser el Palau de Cnossos seria una cosa semblant a l'antiguitat i per tant ens costaria
de veure'l així de primera, perquè la via d'arribada, que és aquesta que tenen aquí, també està marcada per una mena de parapets que hi havia a banda i banda on hi havia construccions, i a més hi havia edificis molt a la vora del palau, per tant era difícil de poder contemplar el palau des de la llunyania, no es podria veure. Aquí ho veiem, no sé si es veurà prou bé, però això són edificacions, i aquí també hi havia edificacions, de manera que si jo entro per aquí i vaig per aquí, realment, fins que no arribo a aquesta explanada, no puc veure el palau amb la seva totalitat. I, per tant, la visibilitat aquesta em toparia, o sigui, m'impressionaria de sobte, però no el veuria de lluny. No m'acostumaria de mica en mica en aquesta i diré, ai, mira, ara hi arribo, ara el veuré. No, bum, de cop i volta me'l trobaria a la cara. Aquí és la part de la façana oest, aquí la tenim, aquí hi ha una petita reconstrucció com seria, és a dir que encara que hi ha una petita decoració arquitectònica, hi havia unes lloses, no seria una cosa d'aquestes així imponent a primera vista, o almenys de lluny, hauries d'estar molt a la vora perquè t'acabés d'imposar. És a dir, que podíem dir que en el món micènic la visibilitat era total, parcial en el minoic, mentre que la integració del paisatge probablement els palaus minoics estarien més integrats i en canvi els micènics no ho estarien tant. Anem a veure una altra mena de paràmetre, que seria aquest com hi podem arribar. En el cas del Palau de Cnossos s'hi arribava per quatre vies diferents: la via nord, la via sud, la via est i la via oest. Aquí una altra vegada tenim el peix que es mossega la cua. Per la temàtica que veiem amb aquestes entrades, s'ha deduït que cada entrada tindria una funció diferent. Però bueno, sí que podem dir, com hem dit abans, que a la zona nord hi trobem la cancelleria, on hi trobem les tauletes i tal, cal suposar que aquesta zona seria com l'entrada més administrativa, l'entrada dels funcionaris i dels escribes i de tota aquesta gent, o potser també l'entrada dels diplomàtics, no ho sabem. L'entrada est està relacionada amb la zona de tallers, per tant potser seria l'entrada mercantil, on entrarien les mercaderies. L'entrada sud, aquí hi ha una sèrie de cases, per tant seria com una mena d'entrada potser més particular, més privada, que porta en les dependències, si és que ho són, domèstiques, mentre que l'entrada 4 és una entrada més monumental, on hi ha una sèrie de passadissos elevats per sobre de la base que sembla indicar que estem davant de l'entrada cerimonial, la que es feia servir a les grans ocasions quan hi havia cerimònies, festivitats o algunes coses d'aquestes. En canvi, bueno, això és el mateix, aquí els hi he marcat l'entrada. Aquestes serien les entrades del passadís elevat que porta cap a l'interior. Això és l'entrada, una reconstrucció de l'entrada, jo volia anar més de pressa, i això és una reconstrucció de l'entrada nord. Aquesta seria la reconstrucció de l'entrada oest, aquesta la part més cerimonial, i aquí tindríem l'entrada nord reconstruïda a partir de la reconstrucció d'Evans, d'aquesta que podria ser més diplomàtica o més administrativa. En canvi, en el món micènic, agafant l'exemple de Micenes, la cosa és una mica més complicada, perquè el palau, el veuen, està aquí dalt de tot, tenim la muralla que l'envolta, i entrem, com tots saben ben bé, per si han estat segurament, per la famosa Porta dels Lleons que ens hi arriba. Aleshores, però clar, la Porta dels Lleons aquí i el palau està aquí dalt, com hi arribo? Hi havia tres menes d'accessos. Aquesta que seria com la diplomàtica, la cerimonial, en certa manera, que passa per aquí i que puja per una mena d'escales que avui encara es conserven i arriba a el que seria la zona inicial del palau, que és cap aquí, que a més comunica amb l'entrada petita que hi ha aquí al nord i que normalment seria com la d'escape per poder fugir en cas de problemes. I després tenim una entrada que està relacionada amb aquesta zona sur, on s'han trobat també moltes edificacions que poden tenir caràcter religiós, que seria aquesta que puja per una sèrie d'escales, que hi ha una superescalinata que ara els ensenyaré, que estava decorada també amb frescos de processons, que potser seria aquesta més ritual o més cerimoniosa, l'equivalent a l'entrada oest de Cnossos. Aleshores, aquí, abans d'arribar-hi, per poder-hi accedir, ens trobem amb una mena de porxo, una mena de vestíbul que s'entra, que s'ha de passar,
En el cas dels minoics, ja veurem, no tenim aquesta mena de porxo que ens obliga a aturar-nos i que potser ens demana el sentinella si podem entrar o no podem entrar. I aquesta és l'altra entrada, la que puja per les escalinates fins a dalt de tot, fins a Micenes, amb la qual aquí estaríem, diguéssim, amb una mena d'accés probablement més cerimonial. Aquest és un exemple del Palau de Tirinta, en el qual aquí es porta a l'extrem el que dintre del món micènic és l'accés al palau. L'accés al palau micènic sempre serà molt més limitat, molt més difícil, i has de superar moltíssimes barreres. És a dir, perquè et permetessin accedir a el que seria l'estança principal, l'estança del Mègaron, havia de superar moltes etapes. En el cas del Palau de Tirinta ja ho veuen, són 8 etapes. Entres per el que seria l'entrada, l'accés normal, amb unes escalinates, tens una primera porta, on ja et diria allà santo i senya, continuaves, tens una altra sentinella aquí que et torna a demanar el santo i senya, tornes a passar, tercera porta d'entrada, arribes a un pati, per fi ja pots descansar i pots mirar, però tens una altra sentinella que et torna a demanar la manera d'entrar, després et porta a un altre pati, en el qual arribes a un altre lloc de passatge on torna a haver-hi una altra sentinella que et deixa accedir a un altre pati, en el qual hi torna a haver-hi una altra sentinella que et deixa per fi entrar en el porxo. Després del porxo hi hauria una altra sentinella per poder passar en el vestíbul, amb una altra sentinella per poder entrar directament a el que seria el Mègaron. Per tant, com poden comprovar, l'accés en aquest cas seria un accés molt limitat, un accés molt restringit, que probablement pel camí se n'hi haurien quedat persones. És a dir, probablement a la zona dels patis hi arribaria més gent, però després a la zona que entren a dintre hi arribaria la meitat. Si ara tornem enrere i tornem en el món dels minoics, veurem que tot i que aquí l'accés tampoc és directe, perquè com veuen, aquesta és la zona d'entrada, aquí hi ha un pòrtic, però és un pòrtic obert, també hi hauria un sentinella, però potser aquest seria més amable, aquí entra, que això ens ho imaginem nosaltres, imagineu-vos que jo estic posant-me de moment a favor dels minoics en contra dels micènics, cosa que no he de fer, però bueno, aquí entraríem cap aquí, aquí sí que hi hauria una zona de pas, és una entrada amb angle, com acostuma a ser la majoria dels palaus del proper Orient i del Mediterrani Oriental, tots cap allà, i després tindríem un altre angle, però no s'hi veuen tantes portes, no s'hi veuen tantes coses que t'aturin, sembla que l'entrada seria més accessible, potser per què? Perquè anem a un pati, no anem a una zona restringida on hi tenim potser l'autoritat, tenim una zona col·lectiva. Per tant, podríem dir que aquesta accessibilitat és més restringida en el món micènic, que també les dues són indirectes, però que hi ha moltes més barreres dintre del món micènic. Això vol dir que no hi haurien tantes persones que tenien accés en el món micènic com en el món minoic. Anem a veure més coses, com s'hi circulava per aquí dintre. Com dèiem abans, dintre de l'arquitectura minoica, el buit crea l'espai, és a dir, partim del que seria un buit, d'una zona central, i a partir d'aquí, cap a fora, centrífug, ens tindrem les diferents habitacions. Això vol dir que des d'un punt únic jo em puc bellugar en totes les direccions, em puc bellugar cap al nord, cap al sud, cap a l'est o cap a l'oest, en qualsevol cas. És a dir, no estic obligada a seguir una ruta única per poder arribar a un lloc. Ja veureu que després això no és del tot cert, perquè segons quines habitacions sí que només hi ha una ruta única, però en general la casa està muntada perquè pugui circular amb sentit circular, és a dir, que puguis arribar a tot arreu per diferents llocs. En canvi, en un palau micènic tens dues possibilitats, nord-sud, est-oest. Clar que dintre després també hi haurà diferents possibilitats, però normalment estan sempre marcades amb una sèrie d'eixos que poden ser eixos verticals o eixos horitzontals. La del Mègaron està claríssim, però per exemple la zona dels magatzems que està aquí al darrere té més un eix horitzontal, la zona administrativa té un eix vertical i la zona aquí del sector domèstic també està muntada sobre un eix horitzontal. És a dir, que la circulació no està lliure com en el cas del món minoic. Què més podem tenir? S'està estudiant molt darrerament el que seria el tema de la visibilitat, és a dir, quan tu arribes a un palau, què és el que pots veure quan et poses davant d'una porta, què és el que et deixaran veure i què és el que no et deixaran veure. Aleshores, dintre del que és l'estructura arquitectònica d'aquests palaus, en el món micènic fan servir un tipus de barreres i en el món minoic unes altres. En el món micènic, la manera de limitar la visibilitat del que tu pots veure i del que no pots veure són les columnes. Aquí poden veure el cas del Palau de Tirinta, que vèiem abans amb tantes barreres per poder passar.
en el qual els punts, el vermell sempre indica màxima visibilitat i el blau fosc mínima visibilitat. Com poden veure, els dos grans espais oberts, els dos grans patis, són els llocs que tenen més visibilitat, on es poden concentrar. Però si s'hi fixen, tenim tota una sèrie de porxos, evidentment, amb columnes, que són les que ens aniran limitant la possible visibilitat. És a dir, si jo tinc aquí una sèrie de decoracions pictòriques que les marquin, la presència de les columnes m'anirà marcant els sectors que jo podré veure. O si no, em veig obligat a passar per dins per poder veure la representació dels frescos. Columnes com a base de la visibilitat-no visibilitat. Això seria una reconstrucció del propileu de Pilos. Aleshores, aquí tenim la columna que marca el porxo. Si jo em poso aquí davant a mida que arribo, la porta no la veig entrada perquè me la tapa la columna. Per tant, si he de posar frescos per impressionar el personal, els hauré de posar als costats, perquè qualsevol que posi en aquesta línia recta, jo no la veuré. Això seria el mateix. És a dir, la meva vista estarà limitada en aquests sectors d'aquí, però tot el que seria d'aquí, això no ho podré veure. Per això, els frescos els trobarem en aquestes zones de la cantonada. En canvi, a Creta, en el món minoic, la visibilitat, no visibilitat del que jo puc veure o no puc veure, no ve determinada per les columnes, sinó per un invent que és totalment minoic i que, bueno, també el tenim nosaltres en certa manera, però vull dir que no el trobem en una altra societat d'aquesta època, que és el que s'anomena pilar, porta-pilar. Ara els explico, és això d'aquí dalt. No sé si veuen això, això és un pilar, vale. Ara ho explicaré més bé, perquè aquí també es veu que tenim una circulació completa que podem passar en totes aquestes zones quan està obert, però això és el que limitava la visibilitat o no, o el pas o no. Això és de Festos, una altra vegada, no sé si es veurà prou bé, però em sembla que sí. Aquí tenim un pilar, un altre pilar, un altre pilar, un altre pilar. Doncs el que hi havia és, aquí posaven una porta de fusta, una altra porta de fusta, una altra porta de fusta. Pilar, porta de fusta, porta de fusta, porta de fusta. Ara posaré un dibuix perquè ho vegin més bé. Què vol dir? Aquestes portes tenien doble fulla, de manera que jo podia limitar l'accés com voldria. No vull deixar entrar a ningú, tanco totes les portes. Vull deixar entrar amb algú, obro només una porta, o obro només mitja porta. O obro una porta sí i una porta no. És a dir, podíem jugar. Això és un dels elements típics del món minoic del que s'ha parlat més i que permet, com poden veure, diferents tipus de circulació. No puc entrar, els que estan a dins tampoc poden sortir, puc sortir per una de les portes si les altres estan tancades o puc entrar i sortir per totes. Això vol dir que el fet de deixar entrar o deixar sortir a determinat número de persones estava limitat i que sí, com veurem, en aquestes sales precisament és on hi trobem gran quantitat de frescos, de pintures, vol dir que jo també puc limitar a qui li deixo veure, a qui no li deixo veure, o si vull que ho vegin una miqueta, puc obrir mitja porta per fer-los entrar les ganes, però els hi tanco les altres. És a dir, que estem jugant amb una mena de sí, sí, no, això de la pel·lícula aquella, ara me ves, ara no me ves, una mica d'aquestes coses. Això és una reconstrucció visual de com podria ser totes aquestes zones. Aquí tenim, per exemple, els frescos. Clar, si tanco jo totes aquestes portes, els frescos no són visibles. Per veure'ls jo del tot, he d'entrar, com aquí, si no, no ho veig. I tot i així, si estic a fora, sempre la columna em partirà una part de la visió. És a dir, aquesta és la manera que tenim de limitar la visibilitat dels frescos en el cas de tot això. És a dir, que aquesta perspectiva dels frescos serà limitada en dos casos per dos motius diferents. En un cas per les columnes i en l'altre per aquest sistema de pilar, porta, pilar. Anem a l'últim. Ui, m'he saltat la integració. Bueno, sí, no, vull dir, ho he explicat. És a dir, en el cas del món minoic tindríem potser més integració social, el que els dic que potser això que sigui una mica de mite, i en el cas del món micènic no en tindríem tanta, però que aquestes dues coses ens ajudarien potser a cohesionar, si no tots els grups, almenys grups determinats, limitant l'accés depenent dels moments, de les cerimònies o de les coses que es realitzessin a dintre de cada zona, de cada habitació. Ara anem ja en els frescos, que si no em diran, mireu per quina hora vas i encara no has començat. Exacte. O sigui que res.
El que els volia, passo les explicacions, el que dèiem abans, que el món minoic té una funció estètica també, perquè la construcció en el món minoic és de fusta i de pedra, però no de pedra d'aquesta que va mig amuntegada, per tant, és molt més agradable veure una paret llisa que no veure això que és el que porta la part al darrere. Això és un dibuix autèntic de com es va trobar. Aleshores, clar, això fa que els minoics... perfecte, ho soc meravella. Bueno, deixem-ho estar perquè no. Era només per ensenyar-los que a vegades s'aprofitaven aquestes trossos de fusta, es reproduïen en els frescos perquè acabessin de donar cohesió i imitar una miqueta la construcció. Vale. Aleshores, moltes vegades, això no havia d'anar aquí, ja m'ho he passat, bueno, és igual, el que els volia dir és que hem trobat que molt sovint en les zones properes a les entrades, dintre del món, sobretot del món minoic, hi trobem escenes relacionades amb el toro, com el toro ja sigui representat com a tal, o escenes d'aquestes, de les famoses escenes que ja saben que són conegudes dintre del món mundial amb el nom de toreador, per culpa del viset, la culpa la tenen, però es coneix com a toreador, no? Sempre els diuen les escenes toreador de tal lloc. Aquestes menes escenes que les han trobat a diferents llocs i que per tant sembla indicar que potser aquesta mena de jocs serien, a banda de competicions, potser una mena d'aquests mecanismes que es tenien dintre de la societat d'integració de tota la comunitat. Bueno, passo en el mapa perquè si ens acabem abans, dintre del món minoic tenim frescos repartits pràcticament per tots aquests territoris que els he comentat i dintre del món micènic també, però donen la casualitat que s'han trobat frescos estil minoic fora del que seria el territori pròpiament de Creta i del continent, en zones del Llevant, i també hi ha restes egipcies, com ja saben que s'han sentit a parlar. Per exemple, bueno, a Milet, com que la considero ja minoica, no l'he posada, però per exemple a l'Alag, al Palau de Yerinlin, s'han trobat restes de pintures minoiques que representen precisament toros i grifons, que són característics del món minoic. A Tel Kabri, en la zona al nord d'Israel, tocant ja al Líban, hi ha representacions d'escenes, ho tornen a haver-hi grius, i tornen i unes escenes que són típiques del món minoic, que són les cases aquestes. I al Palau de Karna també s'han trobat escenes sobretot de tipus naturalístic, de tipus floral, dintre del món, dintre del palau. I a Egipte, a part de Tel el-Daba, que és la famosa, també el Palau de Menofis III a Malkata té algunes representacions que estan relacionades en el món micènic. Aleshores, dintre del món minoic tenim dos tipus de frescos, per dir-ho així, que no són exactament frescos, el que seria pròpiament fresc, és a dir, que està posat la pintura sobre la capa de guix encara humida, i després el que s'anomena relleu pintat, que és que tractem la paret com si fos una escultura, és a dir, moldegem la paret amb diferents capes de guix i a sobre després ho pintem. Aleshores, en trobem, això no, dels relleus no en trobarem a dintre del món micènic, només en trobem als minoics, però uns i els altres els podem identificar com a frescos, encara que el segon no sigui exactament una tècnica de fresc, sinó que és més aviat un fresco seco, però bueno, els tractarem igual aquí a l'hora d'explicar els exemples. Aquest és un dels pocs casos de relleu estucat, pintat, que tenim, que és en la base del que seria el tro del Mègaron de Micenes, però n'hi ha molt pocs a dintre del món micènic. Aleshores, vaig per feina, i així els hi vaig explicant, bueno, era per anar de pressa, la tècnica ja ho saben, s'ha de preparar la base, després es pinta a sobre, però el més important és que dintre del món minoic treballem amb mòduls. Se suposa que podria ser per influència egípcia, però la paret es parteix en diferents quadrats, en quadrats petits, el que en anglès en diuen un grid, o sigui la plantilla aquesta, i es marquen, les marques de les plantilles es fan amb una corda que s'aplica directament sobre la paret i després es marquen amb unes línies en negre. Aleshores, aquestes marques serveixen perquè d'aquesta manera es determina la mida que tindrà cada zona a pintar. De vegades, fins i tot, quan es prepara la zona a pintar, perquè no es vegi tot tan pintura, es reprodueixen elements arquitectònics. Com aquí veuen, tenim les dues pintures, però aquí s'ha reproduït una,
viga de fusta o un pilar de fusta que no existeix a la realitat, bueno, existeix a la realitat, però si poso fresca a sobre, jo puc pintar a sobre i no hi serà, però aquí s'ha volgut mantenir. És a dir, es dividia l'espai en mòduls i de vegades el que es feia era jugar amb el trompe-l'œil, és a dir, el que faig és, en aquesta habitació, per exemple, bueno, això és l'entrada a el que seria una mena de pensió a Gnosos, tenim una porta d'entrada que és aquesta, però s'ha reproduït una altra porta perquè hi hagi una simetria. És a dir, que a l'hora de preparar tota la composició, el que fa és, de vegades, enganyar a l'espectador per donar una visió molt més agradable. Les siluetes es marcaven en pintura negra, es anava resseguint per després seguir l'orientació, i la paleta de colors, la veritat és que era molt important, era, com poden veure, tenim vermell, blau i tot això, per qui estigui interessat, perquè el PowerPoint els hi passo, vull dir, no hi ha cap problema, aquí tenen les composicions, els diferents pigments que es feien servir per aquests, amb els quals destaca sobretot, per exemple, l'ús del múrex, de la tintura del múrex, del porpra, per fer el violeta, que és una cosa poc usual dintre del món. Hi ha una sèrie de convencions, per exemple, doncs les figures humanes com en Egipte, els homes van amb color fosc i les dones amb color clar. Això ha resultat que sempre tenim problemes amb aquesta composició d'aquí, perquè no sabem si les figures al costat, de vegades diuen que són dones, probablement en aquest cas no són dones, sinó que són homes, però que estan representats intentant donar perspectiva de... o bé tres moments concrets del salt, abans, durant i després, o la persona que aguanta perquè l'altre salti i l'altre que espera per agafar-lo. És a dir, no estaríem aquí d'una diferència de gènere. I una altra de les convencions és fer servir el color blau per exemple, la zona aquesta. Ja saben que els nois en el món minoic portaven la cabellera rapada, només tenien certa, bueno, com a Egipte també, els adolescents només tenien uns trossos de cabell, i llavors la part aquesta calva està representada en blau, i en blau també es representen el que són els animals exòtics, com a cara, aquests micos, que són micos importats del centre de l'Àfrica. Aleshores, sembla també que s'adequava tant a la pintura a el que seria l'estructura, és a dir, que si teníem una porta o teníem una finestra, s'eixamplava la zona a pintar perquè aquesta zona quedés més bé, o al contrari, si teníem una finestra, s'abaixava, és a dir, com fem nosaltres ara, s'adequava a l'espai arquitectònic on teníem. I les composicions es plantejaven a partir d'un nucli, és a dir, no tenim perspectiva, perquè és un 2D, dèiem, no, encara no tenim perspectiva òptica, però sí que les figures es munten sobretot de dos en dos amb un punt focal central, normalment, a partir del qual es tracen els eixos i llavors es crea la composició. És possible que fessin servir alguna mena de, com si diguéssim, d'eina, no sabem exactament què, però s'ha descobert que aquestes espirals que decoren molts dels frisos estan fetes com una mena de precompàs, per dir-ho d'alguna manera, perquè són cercles bastant ben dibuixats. I després, ja sabia aquella, perquè anava malament, se m'ha saltat. Després, quan es passava a la paret, es distribuïen en tres zones, el que seria el sòcol, la part de baix, la zona central i la part de dalt, de el que serien les sanefes. Aleshores, la part de baix és el que s'anomena, li diem, dado, perquè representen normalment formes de diguéssim, de pedres que imiten lloses que abans s'hi posaven i que ara són pintades. Després tenim la zona central, que és on ocupa la composició, i després a dalt tenim unes sanefes. Aquestes serien les tres parts dintre del món minoic. Aquestes sanefes poden ser bandes, poden ser espirals, o el que sigui, i la zona central sempre està a l'alçada de la vista. És a dir, no has de pujar ni baixar el cap, normalment, sinó que la tens a la teva alçada, encara que de vegades doncs, pugis les escales. Els frescos s'aniran adaptant a la zona de les escales i tu mantindràs sempre el que seria la visió dels ulls com a tal. Però en el món micènic tenim una altra distribució. Moltes vegades el que és la zona central es distribueix en dues, i llavors tenim, perdó, pensava que estava posada aquí, tenim com les zones més petites. Aleshores, hi han dos tipus, passo perquè és molt tard, mentre he tingut massa, però els vull dir els tres tipus exactes que tenim de formar les composicions centrals. Unes
són el que s'anomenen els frescos en miniatura, no sé si ho veuen, són aquestes d'aquí que són 20, tenen uns 20 centímetres, 20-20 centímetres d'alçada, van escenes corregudes a dalt de tot i normalment acostumen a representar escenes molt grans seguides que poden tenir una estructura narrativa. Fins i tot al punt han dit que potser reprodueixen com una mena de poemes èpics, és a dir, que explicarien la vida o les gestes d'algú que estarien reproduïts i hi hauria com una mena de personatge que aniria explicant quan tu entressis a veure-ho. Fins i tot s'ha dit que això correspon a una vivenda privada, aleshores que fins i tot s'ha dit que potser això es posava i es posava tan alt, ui, on l'he posada? Més avall, aquí, perquè tu si anaves pel carrer la poguessis veure. Ho veu amb la finestra oberta, es poden veure. És a dir, seria una manera d'exposar-te al que seria això. Aquests són els frescos que els trobem tant als palaus com a les vivendes privades, aquests frescos en miniatura que són a la part de dalt. I després, he de passar, tenim el que s'anomenen els panells. Els panells són que només tenim un tros concret, que tenim una... normalment al costat de les finestres, tenim finestra, panell i finestra, i que ens delimiten a l'espai, o bé si tenim una porta al costat. De vegades representen falses finestres, per exemple en aquest cas que tenim una mena de testos, i aquests testos el que et fan és marcar com si tu estiguessis a l'exterior, és a dir, estàs en una habitació tancada però tens la idea que estàs a l'exterior. Després tenim una altra mena de frescos, que estan col·locats en zones d'accés, que són aquests frescos que limiten les portes d'entrada, les escalinates, on hi representen sobretot tipus de processons, sobretot a l'entrada en els palaus, com serien aquests, i que el que suposo que volen dir és que d'aquesta manera el visitant que entrava allà dintre, potser a portar ofrenes, se sentia identificat amb aquests frescos que teníem a la paret i era com una mena d'integració entre la teva acció i el que veies reproduït en la paret. Clar que de vegades totes aquestes coses són coses que ens fem nosaltres i que pensem, perquè com que el senyor Evans es va dedicar a multiplicar les reproduccions, per exemple, amb aquesta fresc de la processó, ell, nosaltres tenim tot això, però de fet el que s'ha conservat és això d'aquí, són els peus, no? I aleshores, és clar, probablement això no seria així, serien una escena d'ofrenes, però no tindríem ni aquesta persona així mirant a la dreta ni mirant a l'esquerra. De vegades poden haver-hi escenes de sacrifici i de més. Aquests panells també els trobem en recintes que són religiosos o que nosaltres suposem que poden ser religiosos, com aquest del temple de Micenes, que s'ha posat també en relació amb algunes divinitats i fins i tot amb qüestions èpiques que salto perquè no són així. Però a vegades tenim sorpreses. Fa 4 anys es va descobrir aquest fresc, que és una cosa bastant coneguda, de Pilos, que representa, com poden veure, una mà que està disparant un arc. Ah, però això qui és? Un home? Una dona? Una divinitat? Però és clar, nosaltres ja pensem, aquesta és una mena de pre-Àrtemis, ja tenim aquí les representacions. O sigui, com poden veure, quan trobem petits fragments, la imaginació se'ns en va i se'ns posa. Una cosa que diferencia el món micènic del món minoic és que tenim escenes de batalla, cosa que no tenim en el món minoic. Que les tenim aquí, en tenim moltes escenes. A Creta només hi tenim aquesta escena, que és aquesta, suposadament representa un soldat, però la veritat és que n'hi ha moltes de semblants, poden ser uns acompanyants, com també n'hi ha, per exemple, al continent a Tirinta i de més. També tenim escenes navals en el món micènic, molt representades sobretot en la zona del Mègaron. Tenim animals fantàstics que probablement estan relacionades amb el poder i l'autoritat perquè sempre estan en zones on hi trobem el tro o zones cerimonials, com és el cas, per exemple, de Gnossos, que tot i que no sempre podem saber que estiguin relacionades amb la seu d'una autoritat, ja ho suposem i ja moltes vegades fem reconstruccions, com per exemple aquesta que s'ha trobat a Tel el Dava, a Egipte, que també s'han trobat grifons, immediatament hem dit, això és un tro, i s'ha acabat, i per tant el reproduïm d'aquesta manera. No n'estem segurs, no podem saber si... Ai, perdó. Si per aquest fragment tan petit tindríem aquesta escena. És a dir, a vegades deixem volar la imaginació una mica massa. Tenim activitats aristocràtiques, caceres, cavalls, passejar amb carro, l'èpica, potser escoltar poemes èpics a dintre del Mègaron, i després l'últim capítol, i amb això ja cloc, serien imatges de la natura
que estan, són molt curioses perquè aquestes imatges de la natura les trobem representades, menys aquesta, no em facin cas, això no estava aquí, és que com que no sabia on posar-ho, ho va decidir posar aquí, però probablement formava part o bé d'un paviment o d'una altra sala, però aquí no hi era, aquesta no val. ¿Vale? Doncs aquestes escenes de, que reprodueixen la natura, curiosament les trobem amb habitacions que acostumen a estar molt tancades. Fixin, aquesta habitació és una habitació que només té una porta amb una petita finestra que fins i tot en aquest cas s'hi ha trobat el llit, perquè això correspon a Crotiri, allà s'hi va trobar, la resta de la paret està absolutament decorada. De manera que et trobes amb una habitació relativament tancada, amb una petita entrada de llum que t'envolta completament de la natura. És com si volguessin trencar les parets i convertir l'exterior en interior. És a dir, és una cosa molt curiosa. I això passa, això són vivendes particulars, però també passen els palaus. Això, per exemple, això és el Palau de la Guiatríada, també tenim tota l'habitació, la vila d'Amnissos, que seria això, i a Cnossos, per exemple, a la Casa dels Frescos, que està tocant el Palau, aquí, ja m'he tornat a equivocar, perfecte, bueno, aquí ho veuran, aquesta mena d'escena que cobreix les quatre parets està en aquesta habitació d'aquí darrere, on no hi ha cap finestra i només hi ha una porta d'entrada. S'ha relacionat que potser hi hauria alguna mena de ritual, és possible, clar, també tenien làmperes, però realment sobta que aquestes imatges de la natura estiguin en llocs tan tancats. És com el que dèiem abans, com si volguessin trencar l'espai. Bé, jo els volia parlar de la iconografia, de quina funció, he passat de l'hora, l'únic que volia dir és que és una mena de les vies que volem intentar accedir a entendre una miqueta més els palaus minoics, em sembla que, i micènics també, i em sembla que més aviat els hi he envoltat el cap de moltes coses que no sé si al final han tingut una unitat temàtica, però he de parar perquè si volen fer alguna pregunta dient mira, no m'entens res, què és el que passa? Gràcies Ignasi, gràcies per la paciència. No, és per sí. Una altra. És que s'està transmetent en streaming. Al principi de la intervenció sí. Heu esmentat una setmana dels morts al món minor. I, clar, en absència d'escriptura, tinc curiositat no. Sí, la curiositat és que una de les altres coses que estem fent servir actualment en la investigació del món minor, que veu que traiem informació sota les pedres, és l'arqueoastronomia. Aleshores, a través de l'arqueoastronomia s'han començat a estudiar les tombes col·lectives que corresponen al Minoic Mig, sobretot, que estan situades a la zona sur de Creta i que són com els Soloi micènics, que són aquestes grans construccions que tenen una mena de dromos, de passadís d'accés cap a l'entrada. Aleshores, hi ha hagut una persona que s'ha dedicat a estudiar totes les orientacions d'aquests passadissos i lligar-ho amb la posició del sol respecte al passadís. És a dir, en quin moment de l'any aquell passadís estaria il·luminat. I aquesta conclusió ha sigut que la il·luminació del passadís correspondria a uns dies que van entre el 26 d'octubre nostre i el 4 de novembre. Sembla molt rebuscat, sembla molt així, però hi ha més importància de la que sembla de l'astronomia dintre del món minoic. És a dir, aquests edificis tenien, diguéssim, el que és el medi ambient també tenia molta importància i aleshores, com que no hi ha possibilitat moltes vegades doncs, de potser de, diguéssim, es poden portar torxes i poden coses d'aquestes, però una manera simbòlica de poder acostar el món exterior al món dels difunts és il·luminar les tombes amb el raig del sol. I aleshores s'ha comprovat que aquests rajos del sol il·luminen les tombes concretament dintre d'aquestes dates. De la mateixa manera que els rajos de sol també il·luminen del Palau de Cnossos en els equinoxis.
el 21 de març i el... Deixeu una altra pregunta. Sí, també del principi, heu fet esment com d'una possible tradició dels frescos que arriba doncs, a època hel·lenística i romana. Sí. I clar, aquesta... No que hi hagi tradició llarga, sinó que normalment se'ls considera un precedent a nivell naturalístic de la tradició posterior, no que hi hagi, diguéssim, continuïtat, però que, és que els pobres minoïs tenen un problema, i és que els pobres minoïs, quan els va descobrir abans, dels primers europeus. Aleshores, els minoïs han de fer-ho tot com nosaltres. I per tant, els minoïs han de ser els primers que saben fer pintures realistes, naturalistes i en perspectiva com després faran els romans. És a dir, diguéssim que és com una mena de, no ho deia com un fet acceptat, sinó que com una etiqueta que se'ls hi posa. Són els precedents, són els antecedents, són els proto-europeus i per tant són els proto-pintors naturalistes. Animeu-vos, jo breument volia fer un parell de preguntes. Una és, han vist des de petits, molts de nosaltres, una sèrie d'imatges perpetuades que avui dia estan molt criticades, el príncep de la flor de llis d'Evans, el citarista de Pilos, fins i tot els nens de la boxa de Marinatus, que també hi hauria molt a dir. Com està últimament la recerca? Perquè en els últims anys en congressos, tu que ho segueixes més, estan aflorant publicacions amb fragments com el que has presentat de l'Arqui, que tot i la seva migradesa, caram, doncs estan aportant indicacions molt interessants. Aquesta és una pregunta, però almenys si ens pots dir cap on va una mica aquesta recerca, que es pot animar de sortir d'aquest carrer o sense sortida. Un altre, breument, és també el problema de les epifanies. Quan un veu les collidores de safrà d'Acrotiri o aquelles escenes, com se valora més avui dia? Mantenim que són... epifanies, adoradores, o com està el tema? Abusant de tu, que saps més. Bé, doncs, pel que fa al primer, els darrers anys, o sigui, el que ha fet un canvi molt important ha sigut la introducció de tot el que serien els programes que es fan servir en arquitectura, en l'aplicació de l'arquitectura minoica i dels frescos. És a dir, es comencen a computeritzar tots i llavors s'ha començat a treballar, sobretot a Crotiri, amb un programa que va crear la Universitat de Princeton, que consisteix agafar tots els fragments i col·locar-los informàticament de manera que ens ajudin a recrear el fresc, com podria ser, a partir de petits bocins. Llavors es van posant tots els bocins, ells primer escanegen tots els bocins i un cop escanejats els hi donen el programa perquè vagin col·locant-los de tal manera que, no les he posat, però tinc imatges si us fa falta, per poder-les reconstruir una miqueta. I aleshores l'ajut, diguéssim, de tot això és molt notable perquè facilita la feina. Aleshores, ara el que s'està fent també és de construir totes les reconstruccions que s'han fet fins ara, veure com es poden encaixar a partir d'aquests nous paràmetres i intentar treure-li la més gran quantitat d'informació possible. És a dir, es relaciona molt tot això que us he ensenyat, tots aquests treballs de la visibilitat, de la accessibilitat i tot això, també són generats, evidentment, per ordinador. S'intenta veure quan el fresc estava posat a la paret, si tu estaves en un angle, què és el que veuries des d'aquest angle, què és el que veuries des de l'altre angle, de tal manera d'entendre per què es col·locaven en aquell lloc i de quina manera i quina intenció era. Potser estem buscant tres peus al gat, però és clar, el problema és que tenim tan poca informació que qualsevol que puguin donar, doncs és clar, és molt ben rebuda. Aleshores, evidentment, un dels llocs on s'ha treballat molt més en tot això és amb el Crotiri. Llavors, el Crotiri, l'edifici aquest, el XST3, ha sigut computeritzat totalment, cada pedra ha passat a l'ordinador, s'està treballant a partir, s'estan desmembrant les pedres per veure com s'han construït i totes aquestes coses, i aleshores pel que fa la famosa escena aquesta del ritual, de les collidores de safrà, de tot això, a veure, es manté encara la idea que estem potser davant d'un ritual, un ritual iniciàtic, més potser que no tant d'una epifania, perquè s'han descobert, no les he passat abans, però bueno, no ara s'estan treballant més, els frescos que estan a la planta baixa de la mateixa casa, que són frescos on només hi ha homes.
Aleshores, s'està parlant que potser el que tenim són una zona on seria una iniciació masculina i una altra on hi hauria una iniciació femenina. Almenys pel que fa a les escenes aquestes dels homes de la part del corredor, de la part i de l'escala, i després l'escena femenina a la part de les culleres de safrà. Però és clar, sempre ens queda el tema de la figura femenina gran asseguda amb el griu al darrere i el mico al davant. Allò com ho hem d'interpretar? Com una mena d'epifania de la divinitat que se suposa que allà reprodueix aquesta divinitat a la qual li porten el safrà acollit per les noies i que representaria aquesta mena de, perdoneu una altra vegada els que sabeu de grec, aquí al davant i els que hi enteneu de religió, la proto-Àrtemis, o com qui sigui, una mena de cosa semblant a el que seria els rituals de passatge que hi ha, per exemple, a Brauron. També tenim una túnica de safrà i aquestes coses, perdoneu-me, no vull que sigui el mateix, però bueno, que estan més relacionats, o bé és que és una mena de reproduir o que s'imaginen que allà hi hauria una epifania encara que la realitat no hi fos, o bé que hi hauria una persona que encarnaria en carn i os amb aquesta divinitat, és a dir, allà amb aquesta línia, és a dir, es mantenen moltes de les coses que va dir el Rehag, per exemple, en el seu moment, i aquestes coses. El que passa és que ara ho estem convertint gairebé en un, com si diguéssim, en un objecte. Ja no ens ho mirem potser tant d'una manera simbòlica, sinó que ara s'està amb una peça que forma part d'una estructura arquitectònica i que a través de l'arquitectura intentem endevinar una mica més el que pot ser tot això. Sembla que els he omplert el cap amb moltes coses i poc clares, perquè veuen que l'ambigüitat que hi ha al voltant de tot això és bastant gran. Pensem una cosa, però crec que tenim molta imaginació, no? I que potser a vegades ens deixem anar una mica per la il·lusió de poder saber alguna cosa més, i a l'hora de la veritat fem una mena de poti-poti que, doncs, és difícil, no? Així. Doncs bueno, moltes gràcies i a veure d'això que em puguin treure alguna cosa. No, es pot visitar. Sí, es pot visitar. Sí. Ara ja es torna a sobrar. Thank you.